La nova eina permetrà als ciutadans de Torredembarra alertar de manera directa a la policia local de diferents incidències com violència de gènere, ocupacions d'immobles, Covid-19 o emergències generals. En el moment d'activar una alerta, aquesta apareixerà al panell de control de la central de la policia torrenca, el que permetrà activar els recursos necessaris de manera immediata. L'eina en la que es treballa des de fa 2 anys veu la llum ara amb la intenció de millorar la resposta contra els diferents delictes i emergències. Per facilitar el temps de comunicació i el temps de resposta, per nosaltres també donar-li la prioritat, és a dir, en aquest cas, si hi ha un botó del pànic per al motiu de que una persona surt a caminar i detecta que dues persones li estan seguint en una zona de camí rural, doncs aquesta activació d'immediata nosaltres ja ens posem en contacte amb la presumpta víctima per dir, escolta, on està, com està vostè, què li passa, tal, tal. I si no, doncs adreçar o donar resposta ràpida i immediata a aquesta persona. És per això que ara l'objectiu és que els ciutadans es descarreguin i facin seva l'aplicació. Aquesta va dirigida tant a la ciutadania en general com a grups concrets com al sector comercial. També es tindrà en compte la informació de la seva existència als visitants del municipi, sobretot a l'època estival. El fet que se la baixi té totes les opcions disponibles. Del que es tracta és que cada persona analitzi o estigui satisfet o que li interessi alguna de les opcions. A partir d'aquí tenim tot el servei complet. Però aquesta és la finalitat de la campanya de divulgació, fer veure que cada persona pot tenir interès en una de les opcions. El projecte de l'aplicació, que ja es pot descarregar a través dels operadors corresponents, ha tingut un cost de 13.000 euros.